Tu què pots aportar, Esther, sobre els mags? Què ens vols dir? Bueno, jo sobre els mags poca cosa, perquè a més hi ha molta literatura, molt, perquè també he sentit o he llegit que podien ser personatges d'aquelles terres pròximes lligades als essenis, però jo no sóc coneixedora, jo sóc astròloga i jo em puc centrar en teories sobre astròlegs. Jo puc dir que aquesta estrella, com podia haver-se format i què tipus... tenim un astròleg espanyol viu, Demetrio Santos, que també va tractar aquest tema, i ell va arribar a la conclusió de que aquesta estrella realment va existir i era la reunió de 7 planetes o estèlium, que un estèlium són 3 o més planetes junts, una forta energia, i en aquells moments eren 7 astres, que era el Sol, la Lluna, Mercuri, Venus, Marte, Júpiter i Saturn. La primera configuració o conjunció que va fer en la constel·lació de Peixos era Júpiter i Saturn, que és veritat que cada 20 anys es junten i són dos de les estrelles més brillants que es poden veure a simple vista. Després es va incorporar Marte, l'estrella vermella, brillant, Venus, el Lucero, Mercuri no es pot visualitzar perquè està molt a prop del Sol. El Sol va estar un dia sencer conjuntament amb el Saturn i Júpiter, i la Lluna per unes hores, que va formar la Lluna Nova. Aquesta configuració tan especial es torna a repetir al cap de 800 o 900 anys. Estem a l'era de Peixos, i ara, a l'any d'aquí 100-108 anys, quan entrem a l'era d'Aquari, tornarà a fer-se la conjunció de Saturn-Júpiter, però dintre del signe d'Aquari. Aleshores era Piscis. Aleshores era Piscis. Per això, en el signe de Piscis, que el relacionem amb la religió, amb misticisme, comença l'era de Piscis, que es reconeix a la Verge Maria, que s'adora a la Verge Maria, que sorgeix en les religions. I ara anem, perquè no es canvia d'un any per l'altre, ja estem vivint el pre-era aquariana. Júpiter també és la religió, l'ètica, la moral, i Saturn, la norma, l'ordre, la disciplina, dintre d'un signe d'Aquari, que és trencador, que és el grup, el col·lectiu, que és una altra manera de creure i de tindre unes altres creències i d'enfrontar la vida. Llavors, com a astròleg, penso que és possible que es formés tota aquesta... Una conjunció de tots aquests 7. Que no coincideix, perquè el Sol en aquell moment estava a Màries. És a dir, que Jesús hagués nascut el març-abril. Bueno, ja ho diu a la Bíblia. Sí. Clar, per això sabem que la data de naixement i la duració dels reis va ser fixada posterior, i va ser l'Església o la religió, els catòlics, els que van adaptar el solstici d'hivern i van fer-ho néixer el dia 24 de desembre, com altres religions que tenen, que tenen els sols déus, i el Mitra, el Krishna, Buda, tots neixen el 24 de desembre. En un principio, incluso, la tradició cristiana no celebrava ni la Pascua ni los Reyes, o sea, perdón, ni la Pascua. Lo que celebraba era exclusivamente la Pascua. No celebraba ni ni el nacimiento, ni la Natividad. No, perquè era una festa pagana, va ser després que es van adaptar. Però luego después, cuando la incorpora con todo su simbolismo. Fíjate que, por ejemplo, el número 3, la simbología de los Reyes Magos, el nombre de Melchor, Melchior, es el rey y se asocia con el oro. El oro es el símbolo del espíritu. El Gaspar sería la parte de sacerdote, y Baltasar sería la parte de mago. Y en la tradición hindú, ya que estamos haciendo referencias, los tres reyes magos en la tradición hindú están representados por tres estados, un triángulo equilátero dividido en tres partes iguales. Arriba de todo, Brahma, el creador. En medio, Mahanga. Y en la parte media, Mahatma, el maestro, el profeta y la parte divina. Cuando nosotros vemos dentro de la simbólica de los reyes, o sea, en su conjunto, desde la estrella de Belén,
hasta los elementos decorativos que incorporamos dentro de la mesa de Navidad o en el portal o en el árbol, todo ello tiene un profundo un sentido simbólico en el cual están representados un hecho que es un hecho, un acontecimiento cósmico que se repite en el tiempo sagrado una vez cada año, que es, y no es menos, que el nacimiento de Cristo, el Christos cósmico, en el corazón de cada hombre y de cada mujer. No vale para nada que se celebre cada año el nacimiento del Cristo si no lo celebramos en el corazón. Y hay un mensaje muy breve, dice: gloria a Dios en las alturas y en la tierra paz a los hombres. Este gloria a Dios en las alturas se está refiriendo a la cima del espíritu, a la Shekinah, a la luz que todo lo ilumina. Y en la tierra paz vendría a ser el corazón de cada ser humano. Bé, però voldria fer tornar a un tema, i és que el que tu has dit, astrològicament o astronòmicament, tindria que haver nascut Jesús, presumptament, per primavera. De fet, la Bíblia ho explica, no? Sí. Que els pastors estaven a la fresca. Si estaven els pastores al campo en Palestina d'aquella època, és impensable que fora en el mes de diciembre. Sí. Aleshores, tenia que ser el signe d'Àries. En el nacimiento de l'hombre, ¿verdad? I, a més, aquesta conjunció precisament va ser en aquell moment, perquè també es mescla amb dates del 23 d'agost, però la conjunció, quan s'inicia l'era de peixos, és precisament amb el signe d'Àries, que està al sol. Una era de Piscis que pensa que el ictius, el pez, també lo incorpora luego después com un símbolo del naciente cristianismo. Se incorpora precisamente el símbolo, ¿no? Y luego después he citado el corazón, gloria a Dios en las alturas, en la tierra paz, en el corazón de cada ser humano. El corazón simbólicamente se puede representar como una cueva. Cristo, el Christos cósmico, nace en una cueva, el corazón del ser humano, pero muere en una montaña. La cueva sería un corazón invertido, o sea, el vértice para abajo, la base arriba. La montaña sería un triángulo con el vértice arriba y la base abajo. Por separado, son dos triángulos. Cuando los unes, forma el sello de Salomón, que es la estrella de David, que es el símbolo del amor. El mensaje por excelencia de la Navidad, que es el Buda trajo un mensaje. Y Jesús, el Cristo, trae un mensaje. El mensaje es el del amor. Y dice: amaos los unos a los otros, no armaos unos contra los otros. Aleshores, aquest estel ens porta a la bona nova del naixement d'un déu, un déu solar, i naix a un portal, com tu vam dir, l'úter de la Terra, que ens porta a una nova era. I tot això ho celebrem amb aquestes festivitats. Exacte. I gràcies a que hi ha personatges, hi ha persones especialistes com aquests dos que tenim aquí a l'estudi, ara les sabem interpretar millor. Moltes gràcies, Esther, per la teva participació. Que acabeu de passar aquestes festes nadalenques. I que els astres siguin favorables a tots. I que els astres us acompanyin, això sempre. Jo m'he quedat con la gana, com serà el 2011? Ja en parlarem. Sí, a més, tenia una final, perquè a mi això em convenç, aquesta teoria del Demetrio de Santos, però al marge de tot això, una de les propostes és, amb aquestes dates, mirem el cel, imaginem-nos un cel com estava fa 2.000 anys i intentem trobar la nostra estrella particular per trobar l'esperança, la felicitat o la prosperitat. Moltes gràcies, Esther. Quines boniques paraules. Sí, Bartomeu. Bueno, nada más que desear, ¿no?, que la paz, la alegría, la felicidad estén en el corazón de cada ser humano. Amics, això ha estat tot. Volem acabar, com sempre, dient una frase que surt en pantalla, que sembla que ens pot anar bé a tothom, no?, ja que és certa. Diu així: les llegendes de les tradicions màgiques de Nadal són les més importants de la humanitat, perquè són les úniques que formen part del patrimoni universal de la cultura global de tota la Terra i de tots els éssers humans. Bones i màgiques festes i bona nit. Misteris amb Sebastià d'Arbó.